Hola, sóc en Pere Poma i sempre porto un tirador de goma. Us preguntareu per què. Doncs avui parlarem de les coses que es tiren per Carnaval. En Pere Poma té un tirador de goma per fer caure les pomes al cistell. Si seguiu el meu consell per fer callar la gana, pomes cap al budell. Benvinguts, Pere Pomers! Com sabeu, per Carnaval es tiren moltes coses. Antigament ho anàvem a comprar al paper plast o a Can Cosi, al quiosco. Però ara ho podem trobar gairebé tot i al millor preu al Bravo que Bravo! El dijous gras és molt maco d'empastifar la gent, però no ho farem amb merenga. Ho farem amb escuma d'afaitar i ous. Perquè amb el menjar no s'hi juga. Els nens d'avui en dia es tornen bojos amb aquests esprais que carrega el dimoni. Heu de saber que n'hi ha de dos tipus, d'efecte neu i d'efecte serpentina. Però els dos són igual de nocius pels nervis dels adults. Ara que he parlat de serpentines, la millor tècnica per fer l'efecte més espectacular és agafar la serpentina amb els dits de la pinça i llançar-la amb força. O bé, si no, també podeu fer bufant per la boca. També es poden llançar caramels, però el terra i les bambes queden fets un nyap. I sense la barreja amb la merda dels cavalls de la cabalgata de Reis no tenen el mateix sabor. Per això, millor deixar-ho per la capital o pel dia 5 de gener. Un altre element llancívol imprescindible són els Casun volia dir trossets de paper petits. Si són de mida petitíssima i rodona, prenen el nom de confetti, paraula que ve de l'italià confetti, i que allà són uns dolços fets d'ametlla i sucre que es donen pels casaments, és a dir, els confits. Per tant, a Itàlia, del confetti no en poden dir confetti, sinó que en diuen coriandoli. És a dir, els Casun volia dir trossets de paper petits, se't fiquen per tot arreu, i fins passada la Quaresma encara te'n trobes algun pel melic. Per tant, aquests els heu de tallar de forma una miqueta més gran i de manera rectangular, perquè al llançar-los fan unes giragonses així, molt espectaculars. I si no teniu ganes d'anar de ventre, sempre podeu tirar el rotllo de paper sencer. I ara passem a la secció estrella del programa. Què passa, Pere Pomers? On els Pere Pomers em pregunteu tot allò que s'us passa pel cap. Tieta Pilarín, sisplau, porti'm les cartes. Tieta! Què? A les cartes! Ai, les cartes, sisplau! Ai, mira, aquí tens totes les cartes que jo. Gràcies. Aviam. Factura a la llum. Aviam aquesta. Factura del gas. Marxo que s'ha netejat el bitllet. Per fer una pregunta. D'on ve la paraula confetti? Excel·lent pregunta, però ja l'he respost. Menys mal que això és un vídeo. Confetti. Veus? Que fàcil? Oh, quina casualitat. Laboratoris Poma, Mani? Nano, ¿de dónde se puede comprar lo de la rifa de la panera? Ay, señor, que ya se lo dije, que ya se ha sorteado. ¿O no? Ah, bueno, pues sí, pero no. Vale. ¿Y se sabe quién es el carnestolta que me lo pregunta mi sobrina? A ver, que no va a conseguir que se lo diga, aunque me lo pregunte distinto. ¡Hala! Pues bueno, pues no. Pues adiós. Pues que vaya muy bien el día no curro, sin segunda intenciones. Mireia, que dicen que el Axel, el de la xixetana. Vinga, Pere Pomers, si us ha agradat el consell d'avui, feu follow. Ens veiem la setmana vinent.